Bé, nosaltres vam conèixer en Daniel fa 3 anys en una sèrie unes exposicions per Palma i des del principi, perquè la seva pintura sí que la coneixíem, però mos feia ganes de tenir-lo i vam estar parlant amb ell, que ell també li faria ganes, que troba que en els museus hi ha d'haver les obres dels pintors d'aquí. Vam estar parlant i al final de totes aquestes converses i d'aquestes trobades va sortir aquesta exposició. Ja sabeu que al mes de novembre tindrem de la Fira de Pollença i és un moment en què venen moltíssimes visites, sobretot de mallorquins i de pollencins especialment, i ens agrada fer una exposició homenatge per a aquells pintors vius o morts que han deixat petjada i que val la pena posar en valor. En aquell cas, es tracta d'un home que ja té uns 60 anys d'ofici, que encara que té aquest nom que posa semblar tan català, és nascut a Mallorca, encara que la seva vida ha estat entre aquí i allà. És un home que és un pot de cada banda i banda. I aquesta exposició la vam pensar com una cosa, no volíem dir el Codorniu que tothom coneix, sinó un Codorniu que fes un poc una síntesi del que ha sigut la seva vida, que hi hagués Codorniu de quan era molt jovenet fins a Codorniu d'ara, i que se pogués veure fins i tot les obres inèdites que no s'han mostrat mai o que són coses que ha fet ell per ell i que no s'han exposat a les galeries. Volíem un Codorniu el més complet que fos possible i jo crec que el vam aconseguir, perquè hi ha un Codorniu de tota mena, diguéssim. Per tant, nosaltres volem donar les gràcies de part del museu a en Daniel per haver-nos ajudat a fer aquesta exposició tan interessant i tan diferent, i també dir-te que nosaltres estem encantats d'haver-nos pogut apropar un poc més i de conèixer no només el que és la teva obra més comercial, la teva obra més coneguda, sinó de conèixer totes les teves facetes de la teva vida i de la teva pintura. I a vosaltres, moltes gràcies per venir. Avui no era un dia que esperàvem molta gent perquè amb aquest temps que fa qualsevol moment pot caure bastant d'aigua, així que us agraïm molt, sobretot els que heu vingut de lluny, que heu vingut aquí a fer-li companyia amb ell i a també participar de l'acte que li feim. Així que Bordés, primer, vols dir qualque cosa tu? Jo tinc molta necessitat de paraula. I de vinga, vés-hi. Jo crec que Aprofita, és el moment. ha resumit el concepte, com ha sortit l'exposició, perquè jo l'exposició no és que n'hagi fet molt, però i sobretot la gent no coneix a Mallorca els paisatges particularment. O sigui que aquesta cosa partida de Barcelona i Mallorca, veig que Mallorca és la intenció de pintar. Moltes vegades deix de cultivar unes amistats perquè veig que pintar i no té temps per res més. No és que ho faig mala intenció ni molt més. Jo a Pollença record que venia el coneixement que encara estudiava aquelles hores, perquè tenia molts companyeros que ara estudiaven a Barcelona, aquí molt bé, i reuníem aquí a Pollença i el Cudi i tot això. Estic parlant d'una època que per al Cudi no hi havia cap hotel fet. Llavors record que vaig col·laborar la primera que van fer amb els sis, vaig per quadros i ja estan, i ha canviat molt el Cudi, molt. Després vaig realitzar la professora de la Figuera, la Montse me va debullar i per comoditat vaig pintar molt per allà, i seguia pintant en terra. Es nota. Sí. Però bueno, la idea és que jo m'atreu molt de paisatge, perquè no el motiu, aquesta cosa que no havia viscut un any complet a Mallorca, sempre estava de venia els estius, i ara estic estiu, hivern, estador, primavera, hem vist més el paisatge. I bueno, tenia l'exposició només a l'època, hi ha altres coses. Jo si ara havia de parlar de totes les èpoques, podria estar parlant pitjor aquí, no val la pena. És una cosa que volia dir-li, perquè és una cosa que val la pena si l'hem de. I bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel. Jo també volia... Hi ha una cosa que segur que no heu vist, que són les seves ceràmiques. Són molt guapes
i són una cosa que ell diu que les té seva dona a casa seva i no les vol deixar, que és un èxit que han pogut aconseguir tenir un parell de figures de ceràmiques perquè els Elitopots de Barcelona i de Sant Cugat, precisament, però que ha estat un esforç familiar que no molt les deixat veure, però mireu-les bé perquè són precioses. En tot això, dir-vos que no és perquè hagi fet l'exposició, en Daniel ha fet moltes exposicions, no només a Espanya, sinó també als Estats Units, a Itàlia, a França, a Alemanya. És un home que s'ha mogut, ha pintat moltíssim, perquè són 60 anys, però moltíssima de feina, i clar, a l'hora de fer aquesta exposició també hem tingut molta obra per anar a cercar, perquè hi havia molta varietat, i també són molts anys, que 60 anys és increïble que hagués pintat 60 anys i que continuï amb aquestes ganes, perquè encara pinta. Bé, i ara per acabar us deixo amb unes paraules del senyor Batlle que tancarà aquesta inauguració. Molt bé, estic contentíssim perquè record que l'exposició teva a Pollença ja vau fer 30 anys bons i era presentar la millor obra per la qual se te coneix més, que són sobretot paisatges. Però aquí tenim una cosa inèdita, és a dir, aquest Codorniu inèdit, i veurem que és com si fos una antològia de l'obra de Daniel Codorniu, que crec que ens sorprendrà més positivament, perquè veiem que és una persona amb molt de matisos, que ha treballat molt d'aspectes de la pintura, i avui i aquí ho podrem veure tots. L'hem feta un moment interessant, i és per la fira. Aquesta setmana o la setmana que ve tenim la Fira de Pollença, per tant podrem disfrutar d'aquesta exposició, la podrà veure molta de gent, podrem apreciar a un pintor que tots coneixem de nom, algun també hem vist exposicions i avui el podrem veure amb una espècie d'antològia, amb una exposició molt més completa sobre la seva obra. 60 anys de pintura, no se diu l'edició d'aviat, però són molta experiència i moltes exposicions, com ha dit Naina, realment Daniel Codorniu ha passat ja la seva pintura per tot, per aquí i fora, i avui crec que és tot un honor per nosaltres poder disfrutar la teva obra en el Museu de Pollença, que és en definitiva un museu de tots, on hi ha una bona mostra de la pintura que se fa a Mallorca. Moltes gràcies a tots vosaltres per venir i gràcies a Daniel per haver facilitat que pogués sortir aquesta mostra. Gràcies a vosaltres. Molt bé.